Estimada companya, quan pensava a dirigir-me a tu per explicar-te el que ha representat aquests 4 anys de la meva responsabilitat com a presidenta, em preocupava no saber transmetre tota aquesta riquesa, tant en l'escrit que també he fet com en aquest petit vídeo. Ha sigut un temps que ha passat molt, molt ràpid, que vaig passant pàgines d'aquestes vivències i també recordant que ha escrit algunes vegades en el llibre de ruta del Comitè Permanent, per poder compartir amb tots vosaltres moments d'aquest temps, no? Com han estat jornades del moviment i d'altres entitats. Jornades que a vegades ha sigut a prop i a vegades ha sigut més llunyanes, no? On he hagut de compartir aquest temps, no? També recessos, seminaris, congressos, tot això ha sigut un pensar que estaves junt amb el president representant un moviment que volem ser fidels a Jesucrist i a la classe obrera. Voldria això que t'explico també està una mica reflectit en l'escrit, de què et trobaràs en un comitè permanent, que et trobaràs en un comitè general, en unes comissions. I un sentiment molt profund que he viscut en tot aquest temps és quan sortia de casa per anar a les reunions. Ara ha de ser per videoconferència, per la situació que estem vivint, però de sentir aquesta alegria, aquesta poder participar d'aquests moments. I tornava amb una motxilla plena, plena de goig, plena d'una riquesa viscuda i compartida amb els companys i les companyes. Jo et convido, companya, a que ens trobem i a que jo et pugui explicar d'una manera més extensa, d'una manera més àmplia, el que ara, en pocs minuts, t'estic expressant i t'estic explicant. Rep una cordial i una abraçada ben forta.